Hola a tothom, benvinguts al canal, benvinguts al castell olvidat de Kanehurst, benvinguts al Bloodborne. Avui toca patir, avui toca que ens donguin fort pel d'això, ja ho sabeu. Doncs res, nois, anirem per la drecera, que ja me l'he fet aquesta zona. Ara només em queda guanyar en Martyr Logarius, que és el boss d'aquesta fase, i que a dia d'avui crec que és l'únic enemic de Bloodborne que no m'hi ha passat. És un enemic que em costa molt, personalment em costa molt aquest tio. No hi ha manera de que me'l passi. A veure si aquesta va la vençuda. Almenys ho veureu que em costa, és que em costa, no hi ha més. A veure... Aniré una mica saco aquí, sense matar ningú. Algo ràpid i senzill. Aquesta me la cargo perquè et paralitza. Hosti, aquesta zona és de les més putes de tot el joc, de veritat, és complicada. En fi. Si ja més sé el que he de fer, de pe a pa, de tantes vegades que he intentat guanyar-lo. Aquí, ara amunt. Aquí hi ha unes gàrgoles al costat, veieu? Aquestes són visibles, però n'hi ha algunes que estan amagades entre el mobiliari o l'adornació del castell, i el primer cop que passes per allà t'enganxen segur. Oh! Ui! Va. Aquí me l'he fumut una mica. I som-hi. Sabeu que hi ha darrere aquella porta? I és ell. Tinc por. Sé que em guanyarà. Abans, un segon. A veure. Objectes. Hi posaré... Això, no sé pas si ho fa servir o no. En aquí col·locaré... Els còctels... i la concha vacía, concha del vacío. La concha del vacío en farà falta. Exacte. Perfecte. Amb aquest objecte el que puc aconseguir és gastar 3 bales i a canvi em puc imbuir d'arcano a l'arma. Això farà que faci més mal. Ai, no estic preparat. Bueno, va. Va, sisplau, Logarius, sigues bon mi. Fantàstic. Ai. Hòstia santa. Va, enganxa-ho, no! M'ha enganxat ell a mi. Estic mort. No, m'he equivocat. Joder. Va. Ai, Déu meu. Vaig molt malament. Noteu que estic bastant callat perquè estic concentrat. Joder. Bueno, l'he pillat. Cura... No. Vale. Ai.
Ai, no! Vaig molt malament, nois. Vaig molt malament, nois. I això que encara no s'ha fet la transformació. Va. El plan és senzill. Hòstia fluixa i esquivar. Hòstia fluixa i esquivar. No, però... Cura't. Vale. Arcano. Vale. Esquiva. Pilla. Però... Ah! No, per què se me'n fa dos... Per què em fa dos atacs? Només hi dic un cop. Pilla, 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 fora, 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 que explota. Però, si m'he allunyat. Vale, ara començarem a patir. He de petar aquesta espasa, Vale, ara que vingui volant, esquiva, pilla. Vale, vale. Llàstima que hagi començat tan malament, perquè... Esquiva. Pilla. Esquiva, esquiva. Cura. Pilla, pilla. Quan clava aquesta espasa, comencen a caure espases al cel i és una putada. Va, vés-te'n volant, home. No, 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 el tinc. Un altre cop. Però... No, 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 cura't, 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 fuig ara, fuig, però cap on no hi sigui ell. Joder. Però si he esquivat, l'he esquivat. Ara va. Joder. Uah! No, no, no! No pot ser, no pot ser, me cago en Déu! Joder! Som-hi, nois, segon intent. Va, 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 ara sí, de moment, marca-te, vale. Un cop marcat, te'n vas pel lateral, esquives les calaveres, vale. La primera no te l'has menjat, de moment. Esquiva, esquiva! Però... Vale, pilla. Va. Vale, Arcano. No, però... Que he esquivat!
Hòstia, Longorius, et mato. T'odio, tio, t'odio. Va, de moment vaig bé, nois, de moment vaig bé. Quina tensió, mare de Déu. Surt, surt, surt. Vale. No, no, però què faig? No pot ser. En sèrio? En sèrio? Va, vinga, va, va. Arcano. Aquest ja em rep amb una explosió. És que mireu, mireu, és que, a veure, però des de quan reps una persona així al teu castell? Quina espècie de monarca és aquest? És que estic acollonit, tio. No, però que estava apartat, no m'ha tocat. Que ha esquivat! Com pot ser que peti tan aviat, ara? I que l'he tocat, ara? No! Joder, quina tensió, tio. Va, home. Va. M'he envalentonat, m'he envalentonat. Surt, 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 surt. Però si he sortit. Vale, ara clava l'espasa. I ara la selecciono. Selecciona-la. Però esquiva abans, inútil! M'ho he dit a mi mateix inútil, eh? Joder, macho! Va, ves volant, ara. Surts volant, va. No clavis una altra espasa, hòstia, que et fas pesat, al final. Però si he sortit! No, sí, no em donarà l'opció, no. Però... Vale, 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 vale. Cura-te. Vale. Vale, va. Pilla... No! Però si he esquivat, hòstia puta, estava rodant! Pilla, home! Pilla! Però... que estava rodant! Estava rodant! Algú ha vist que està rodant? Fuig, home! No! Su puta madre, joder!
Bueno, no, és a dir que ara que és l'últim intent que faig ja, si no ho faig ara ho deixaré per un altre moment perquè ja m'estic frustrant i passo, és que no, o sigui, no, passo. Jo crec que no ho estic fent tan malament com perquè em foti aquests combos finals que em deixi amb 14 vials de sang. Que no, tio, que no és just, no fotem, no és just. Vale, Arcano. Surt, home, d'aquí. Però... Surt, hòstia, que pillaràs. És que ja em conec els atacs, tio. Surt. No, m'he equivocat, és igual. Surt ara, surt. No. Va, pilla fort ara, hòstia. Però, per l'amor de Déu, per l'amor de Déu. Ara sí que em mereixi que pillés jo. Oh! Esquiva! Enrere! Arcano! Espasa de merda! Però si he saltat, home, he saltat! Nois, no sé vosaltres, què en penseu? Però jo crec que vaig bé. Bueno, si sapigués en quin moment cau, aniria millor. Va, surt volant i no clavis espasa, home. Vale. Ara. Però si... El problema és que sé quan baixa, l'únic que salto, però em pilla igual. O sigui que si algú em pot explicar per què collons em passa això, que m'ho deixi als comentaris. Ah, va, ja hi som. No, si... Per espases que no te'n quedin, Però... Sabia que estaves volant! Ah, calma, nois, calma! No, salta ara! Arcano! Esquiva ara! No! Però... Va, que vaig bé. Si no... Almenys pensa-t'ho tu. Vale, ara esquiva! Peta-la, surt volant, enfoca... O cor em va sent, tios. Oh, el segon no l'he agafat. Vale, clava-la si vols. Clava-la, vale. Vale. Esquiva ara!
Surt volant. Curiot. No, no hi ve. No, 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 no. Vale, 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 vale. Ara. No. Arcano. No. Surt, però surt d'aquí, inútil. Vale, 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 vale. No. Va, va. Cura't, cura't. Vale, vale, vale. Ah, ah. Esquiva, esquiva. Va, sisplau, surt volant, no clavis els pas ara. Va, sisplau, ara sí. Va, un toc més. No. No. Sí, sí. No, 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 no. Toma! Sí! Joder! Sí! Joder, per fi! Joder! Joder!